Hola, bona tarda a tots i benvinguts a Ràdio Cambrils. Esteu escoltant El cant de les sirenes. Sembla ser que el coronavirus està agafant força de nou. Amb els bars tancats ja no podrem anar a fer la clàssica birreta després de gravar el programa i la tornada a les aules està més lluny que mai. Ens fa molt de mal tot plegat, però mirant el costat positiu, com a mínim podem seguir venint a gravar a l'estudi. A falta de 2 setmanes per les eleccions als Estats Units ens arriben notícies electorals també de l'altre costat de l'oceà, però de la part sud del continent. El partit d'Evo Morales ha guanyat les eleccions bolivianes per a majoria absoluta, tot i haver patit un cop d'estat ara fa només un any. A la secció d'actualitat farem un repàs a la història moderna del país andí per posar en context aquest resultat tan sorprenent. L'Aleix ens porta avui una notícia que segurament coneixereu tots, la victòria de Nadal al Roland Garros. Aprofitarem la nova fita al Manacorí per parlar de l'esport de la raqueta i debatrem sobre si Nadal és o no el millor esportista espanyol de tots els temps. I per arrodonir-ho, la secció que ja ens volen comprar tots els programes d'esports de Catalunya, el partit en temps afegit. A la secció cultural trobem el principal atractiu del programa d'avui. Després de l'èxit que va tenir l'entrevista al Ferran Palau, avui el Jordi ens porta, també en exclusiva, l'entrevista que li va fer al Pau Vallvé, l'artista indi que ha revolucionat el panorama català amb el seu últim disc i que el divendres passat va actuar a Reus en el marc del Festival Accents. Tot això a continuació, al cant de les sirenes. El cant de les sirenes. El programa d'actualitat per a joves de Ràdio Cambrils. Aleix, Jordi, bona tarda als dos. Què és el que us ha fet més mal d'aquestes noves restriccions pel coronavirus? Bé, jo aniré a la resposta fàcil, que ha sigut, per exemple, una de les poques classes presencials que hem pogut gaudir aquests dies a la universitat, sortir i veure el bar de la universitat buit, el poc ambient generat en part per aquestes mesures, que és el que busquen, però tot i així, doncs a tots se'ns encongeix una mica el cor, no?, al veure com la nostra vida està afectada encara pel coronavirus. Jo, igual que l'Aleix, ja sembla que no puguem avançar gaire, sempre quan sembla que comencem a treure una mica el cap arriben noves restriccions, i sí que m'agradaria destacar avui que tenim el Pau Vallvé amb nosaltres, que l'altre dia al concert a Reus, a la sala de Santa Llúcia, 30 persones es van quedar fora per aquests canvis d'aforament en els actes culturals, que ha passat de ser del 75% al 50%, i les 30 persones doncs, no van poder gaudir d'un concert pel qual tenien l'entrada comprada. Bueno, són mesures que ens entristeixen a tots, aquesta gent que no va poder entrar al concert, a l'Aleix que no pot anar al bar, que era el mateix, però és el que hi ha, són mesures necessàries i és pel bé de tothom, pel bé de la societat, i esperem que millori la situació perquè quan abans millor podem tornar a la situació més normal possible. No parlarem del coronavirus, però, perquè és un tema que ja el tenim molt gastat. Del que sí que parlarem serà de les eleccions bolivianes, perquè el Movimiento del Socialismo, el partit d'Evo Morales, ha guanyat les eleccions a Bolívia després del cop d'estat que va patir fa un any i que el va obligar a exiliar-se. A la secció d'actualitat del programa d'avui, la que ve ara a continuació, utilitzarem aquest context en el que ens trobem per fer un repàs molt sintètic a la història moderna de Bolívia per entendre la situació a la que s'ha arribat en aquest país. Abans de començar, però, a vosaltres us ha sorprès aquesta majoria absoluta, perquè recordem que ha tret més del 50% dels vots al Movimiento al Socialismo d'Evo Morales. A mi no m'ha sorprès. Sí que és cert que podia afectar-los i no tot aquest percal que va haver-hi l'any passat amb la dimissió d'Evo Morales, el seu exili, no? I la conseqüent no candidatura d'amb ell, sinó de Luis Arce com a candidat a la presidència. Però venien de 4 victòries i 3 majories absolutes en els darrers comicis, i això doncs fa que a mi personalment no m'estranyi aquesta majoria. Doncs a mi una mica sí que m'ha sorprès, la veritat, perquè considero que amb tot el soroll que va fer l'oposició amb el cop d'estat i tot, doncs que una part de la gent, o sigui, la minoria es tornaria majoria i que podria haver-hi una sorpresa, però no, m'ha sorprès que no hi hagués sorpresa. Sí, a mi també m'ha sorprès, perquè jo m'esperava que, tot i que venia tenint una gran força Evo Morales, últimament havia perdut aquesta popularitat que l'havia caracteritzat, i amb tot aquest tema del cop d'estat sí que és veritat que l'oposició havia fet un moviment polític bastant dubtós, però semblava que guanyava força. Sigui com sigui, ficarem una mica en context el mandat d'Evo Morales, perquè és possible que no tothom coneixi com ha sigut aquests anys seus al davant del govern bolivià.
El MAS va guanyar les eleccions bolivianes per primera vegada el 2005, trencant amb l'hegemonia fins aleshores establerta en aquell país pels dos partits tradicionals, i el seu govern d'esquerres s'adheria d'aquesta manera al corrent socialista que estava guanyant per tota Amèrica Llatina. Recordem a personatges com Chávez, per exemple, que va ser el primer govern d'esquerres que va guanyar Amèrica Llatina i que després l'acompanyarien altres personatges com Kirchner a Argentina o Lula a Brasil, per exemple. Aquest corrent, no obstant, va perdre força a partir del 2010, però mentre els neoliberals guanyaven a tots els altres països veïns, Morales ha seguit fort fins a l'actualitat, només amb algunes baixades de popularitat a partir del 2016, que després explicarem. Però què ha aconseguit Morales en els seus 13 anys de mandat? És un fet que Bolívia, per exemple, ha crescut econòmicament des del 2007, una mitjana del 4,9% anual, per ser exactes. Sota el mandat d'Evo Morales també es va reduir la pobresa i l'extrema pobresa en un 25%, i alguns economistes atribueixen aquest fet al creixement en camps com la salut o l'educació. Respecte a aquest últim, la taxa d'analfabetisme va passar del 13 al 5% entre el 2006 i el 2008, en només 2 anys, i actualment la xifra es situa en el 2,4%. Un altre dels èxits de Morales ha estat el d'integrar a la societat als indígenes que, tot i ser majoria a Bolívia, sempre havien estat menystinguts per la minoria, diguem que no mestissa de la societat. Morales, el primer president indígena de la història del país, els ha protegit amb lleis contra el racisme i la discriminació. Un dels seus altres èxits ha estat el de portar estabilitat al país, que va arribar a tenir fins 5 presidents diferents en 5 anys només, i Evo Morales el 2006 va aconseguir més del 50% dels vots, una cosa que no passava des de 1966 i que ell ha mantingut en les 3 eleccions que ha guanyat, enguany aquesta quarta amb ell ja no com a candidat. Digueu-me algun aspecte de positiu dels que he anomenat o algun altre que no hagi mencionat que us sembli a destacar d'aquest mandat d'Evo Morales. Jo el que trobo més rellevant i més important és com Bolívia s'ha obert al món, no? Ser un país amb dificultats també dintre de la globalització i del món internacional, i que hi ha moltes ofertes i moltes demandes, doncs ha sapigut trobar amb Evo Morales aquell petit espai, malgrat tenir les condicions adverses i potenciar el seu mercat i la producció de matèria prima. Jo, més enllà del desenvolupament econòmic, em quedo amb el desenvolupament cultural, no només de donar lloc al lloc que els pertoca al país, als pobles indígenes, sinó també per aquesta tasca de difusió cultural, de campanyes de reconeixement d'aquesta tradició cultural tan diversa que té Bolívia, i crec que això és un punt molt favorable que potser queda eclipsat sempre per aquest creixement econòmic o per aquestes mesures molt més d'obrir-se al món, com deia l'Aleix. Exacte, i que fins a 2005, que no va arribar al poder, no hi hagués hagut cap president indígena, sent els indígenes una gran part, la majoria de la població boliviana, diu molt de la situació que vivia d'opressió, podríem arribar a dir, de certa part de la població envers una altra. Sí, jo també destacaria sobretot aquest fet, perquè són països amb molta riquesa cultural, amb molta història, amb els seus pobles originaris de la zona, i que des de la colonització d'Amèrica doncs es van tapar una mica, i a altres països no hi ha hagut aquesta representació als governs de personatges indígenes, i que Morales hagi guanyat, i no només això, sinó que s'hagi mantingut durant tants anys, doncs diu molt. Respecte a lo que deies tu de l'economia de Morales i de les matèries primes i tal, després en parlarem, perquè ara destacarem alguns dels aspectes més negatius. Hi ha hagut unes quantes ombres en els seus 13 mandats, perquè diguem que és bastant difícil no cagar-la, perdoneu l'expressió, en tants anys de mandat. En els darrers anys han sigut bastantes les veus que s'han aixecat per criticar la seva voluntat de perpetrar-se en el poder i rendir culte a la seva figura mitjançant la propaganda. El 2016, en un dels seus moviments més polèmics, es va realitzar un referèndum per eliminar l'article de la Constitució que limitava el nombre de vegades que un president podia ser reelegit, però finalment es va ignorar el resultat negatiu d'aquesta consulta i es va modificar la Carta Magna. Morales també, en un altre d'aquests aspectes negatius, ha demostrat en repetides ocasions que és masclista i homòfob, i que, tot i que ha intentat corregir aquestes declaracions superpolèmiques, no és molt popular entre alguns col·lectius, evidentment. Per últim, en els aspectes negatius, tot i que ell sempre s'ha presentat com un líder ecologista pro-medi ambient, s'ha compromès
amb certs aspectes de l'ecologisme, en els últims anys ha començat a implementar polítiques nocives per la naturalesa, com l'entrega de permisos de desforestació a grans agricultors i ramaders o la construcció d'una carretera per un territori de gran importància per als indígenes. Des de Morales es defensa que aquestes mesures serveixen no per enriquir el país i a les seves elits, sinó per afavorir a tot el poble, tot i que, com ja han dit, contradiuen el seu discurs ecologista que ha portat des d'un inici. Digueu-me ara un comentari, alguna aclaració sobre algun d'aquests aspectes negatius o algun dels que no hagi mencionat. Jo em quedo amb tot aquest personalisme i aquestes ganes de romandre tant al poder, no? Que a la llarga van fer que se'l vegués des d'una postura molt dictatorial, sense realment ell ser un dictador, com altres països de Llatinoamèrica, perquè havia estat votat pel poble, però a la vegada va petar-se d'alguna manera aquest mandat popular quan organitzes un referèndum i els resultats no el van al teu favor, dius que no et semblen incorrectes resultats i fas el que vols, no? Ell, hi ha una frase que m'ha agradat molt que deia que no buscava cargos, los cargos le buscaven a ell. I amb això es justificava que pogués estar tots els anys que li donés la gana al poder. I també dic que, tot i que ella no manarà, perquè el president serà Luis Arce, la seva mà dreta, crec que la seva influència seguirà sent molt present dins del govern bolivarià i dins de tot el país. Sí, de fet, això que deies de que ara Luis Arce serà el president, sembla fins i tot que ha afavorit el partit en general, perquè diguem que la seva figura, aquest personalisme, era el que com que el lastrava, no? El que li pesava al partit, i ara, així, pràcticament involuntàriament, perquè ell s'hagués presentat, de fet va guanyar aquestes eleccions que ara comentarem en el següent punt, ell ja estava bastant qüestionat i ara, indirectament, doncs ha guanyat el seu company, no? Sí, exacte, i un altre dels aspectes també que considero bastant negatius i preocupants és com un cop més un president doncs, declarat d'esquerres que sempre ha buscat el bé del poble, doncs es ven, entre cometes, a les grans corporacions, a les elits, a tota aquella gent que en principi la població el votava per evitar-les i evitar que seguissin manant com havien manat tots aquests anys, i aquests últims moviments de desforestació i tracte de favor a les elits crec que fa molt mal a Bolívia. Bé, nosaltres no som cap experts al cap i a la fi, ni tan sols estem allí per veure com és la situació de viva veu dels bolivians, però sí que el que diu l'Aleix és bastant cert, i és que aquest missatge que envies i que després et contradius a tu mateix és bastant decepcionant o sospitós, com a mínim, i bé, no sé fins a quin punt és un argument que busca el fer-li mal, perquè no sabem amb quin objectiu ho fa això directament, no tenim aquesta informació, perdó. En fi, tothom pot opinar sobre si Morales ha estat un bon líder o no per Bolívia, però el que està clar és que el líder indígena no es mereixia acabar el seu mandat com ho va fer després de les eleccions de l'any passat, que recordem, en un inici ja havia guanyat ell per majoria absoluta i amb l'espai del 10% que es requereix per evitar una segona volta. Durant l'escrutini de vots que es va fer en aquestes eleccions d'ara fa just un any, l'Organització d'Estats Americans va detectar uns indicis de frau electoral i es va iniciar una investigació. No obstant, abans de que conclogués aquesta investigació, l'oposició ja va començar a sembrar la idea del frau electoral i a sembrar aquesta idea del frau electoral a la població, provocant un gran nombre de protestes. Dies més tard, l'informe preliminar de la OEA, que no va rebre cap oposició per part de Morales, tot s'ha de dir, va concloure que havia hagut casos puntuals de frau però que no havia sigut una tendència generalitzada i va recomanar al president que convoqués unes segones eleccions per desviar aquestes acusacions infundades, no? Morales ho va fer i tot i així l'oposició no va abandonar el discurs acusador i va rebre el suport de les forces armades que van suggerir, entre cometes, a Morales que abandonés la presidència per pacificar, també entre cometes, el país que estava assumit en un gran caos social que ocupava telediaris arreu del món. No tothom veia que hi havia moltes protestes. En definitiva, podríem dir que va ser un cop d'estat suportat per l'oposició i amb la voluntat aquesta de l'exèrcit de pacificar, entre cometes, perquè, clar, què fa un exèrcit si no pacificar, no? Jo, Andreu, estic en desacord amb una cosa que has dit, que és que Evo Morales no es mereixia acabar el seu mandat amb tota aquesta polèmica. No estic d'acord amb això que dius. D'entrada, va modificar una llei per a tal de poder seguir al poder. Això és inconstitucional a Bolívia, i ningú sap com el Tribunal Suprem Electoral de Bolívia, que és qui l'havia d'anul·lar la seva candidatura,
va passar per alt aquesta inconstitucionalitat d'aquesta llei que no, al final no es va dur a terme. Potser no se la van llegir la Constitució, qui sap. I ningú sap com aquest tribunal que havia de dir que Evo Morales no es podia presentar li va ser igual i van deixar que es presentés. Llavors, en aquestes circumstàncies i sabent que Evo Morales no podia ser president i ho va acabar sent, no és d'estranyar que l'oposició doncs, fes tot el possible per a carregar-se'l. Aquestes eleccions que hi ha hagut aquest diumenge passat, en canvi, a mi em semblen molt més netes, per dir d'alguna manera, perquè no s'ha presentat Evo Morales i s'ha jugat amb una certa legalitat que ha garantit aquest govern en funcions que hi havia. Per tant, que marxés per la porta del darrere tampoc ho trobo tan malament després de voler canviar la llei d'un país per seguir al poder. Jo potser estic desinformat, no sé si Espanya és diferent d'aquí, però diria, és una pregunta, no ho sé, a Espanya quan es fa una consulta no té per què ser vinculant, oi? Clar, una consulta pot ser vinculant o pot no ser-ho, si és vinculant és un referèndum. En aquest cas ho era. A Bolívia ho era, és a dir, Morales havia d'acatar el que va sortir al referèndum i no ho va fer. Bé, la veritat és que tens bastanta raó. Jo personalment penso que el que ha fet Morales per Bolívia és algo que no ha fet ningú president d'aquest país fins aleshores, i que tot i que ha tingut actituds bastant qüestionables, bastant negatives, que acabi fora del poder és just, però en la forma que va acabar a mi no m'acaba d'agradar, sincerament. Tot i així, jo vull trencar una llança a favor de totes les estructures públiques de Bolívia que, malgrat estar implicades directament en acusacions de frau, en l'exèrcit pel mig, en l'oposició per un costat, en el govern per l'altre, doncs que es van mantenir fermes, no van tremolar, i aquestes eleccions s'han pogut fer en la màxima naturalitat, sense cap mena de pressió, i crec que és una cosa que cal aplaudir, i més en països sud-americans que tots sabem que hi ha molts interessos i molt poder de certa gent per canviar resultats. Estic totalment d'acord amb tu, Aleix, perquè en els temps que corren amb aquesta pandèmia s'han vist cues de gent boliviana a l'estranger, unes cues immenses per poder votar en aquestes eleccions. Eren unes eleccions molt importants i, bé, en conclusió, el poble ha parlat, no? S'ha escollit, els contrincants del MAS no han sapigut remuntar tot el que havien guanyat perquè han empitjorat els seus resultats respecte a aquestes suposades eleccions fraudulentes de l'any passat. I bé, així és com funciona la democràcia. Ara s'ha d'investir el nou president, segurament triga una mica aquest procés burocràtic que és més o menys igual a tots els països democràtics, però bé, en fi, durant aquest últim any l'oposició conservadora que ha governat mentre Evo Morales era a l'exili va convocar aquestes eleccions i s'han anat retrasant a causa de la pandèmia, i els resultats no donen lloc a dubtes. El MAS ha guanyat, com ja hem dit, i no només ho ha fet amb solvència, sinó que ho ha fet traient-li 5 punts més respecte a les eleccions, vull dir, traient-li 5 punts més a l'oposició respecte a les eleccions de l'any passat. I d'aquesta manera doncs, les sospites de frau són ara cada cop més, es dissolen cada cop més. Vosaltres com creieu que influirà aquesta victòria no només a Bolívia sinó també a l'Amèrica Llatina? Exacte, jo crec que és una carta de presentació, no? de les esquerres i de la majoria classe treballadora que hi ha a Sud-amèrica en general, per dir, ei, estem aquí. Per molt que a països com Brasil segueixi manant ara actualment l'extrema dreta, està bé veure doncs, certs països que són una mica la contrapart d'aquests pensaments de certs partits polítics. Jo crec que el fet de que ja no hi hagi la cara d'Evo Morales, encara que potser segueixi tregant de titellaire, que no hi sigui ell com a tal, crec que ajudarà el govern bolivarià a començar de zero, a fer borrón i cuenta nueva, comencem a construir de nou el país a partir d'ara, i crec que si fan una bona gestió passarà el que diu l'Aleix, que fins i tot podem propiciar un renaixement d'aquesta esquerra llatinoamericana. Si no és així, potser acabem desbordant el caos a Bolívia, però bueno, haurem de seguir-ho de prop i veure com acaba tot. Esperem que no hi hagi molta oposició o no sigui molt crua aquesta oposició al nou govern del MAS. Esperem que tingui influència en els seus països veïns, que recordem que aquests dies Xile també ha sigut notícia per unes protestes que hi ha per al seu president Piñera, si no recordo malament, sí. I altres països com Argentina, que ha passat per una crua etapa de neoliberalisme, ara s'està tornant
una socialdemocràcia potser no molt radical, no tant com és la de Morales, però bé, almenys no és aquesta dreta conservadora, ultraconservadora, no? En fi, estarem atents a la situació de Bolívia, a la situació del nou govern del MAS, a veure com evoluciona aquest país i com evoluciona el continent en general, perquè segur que té una influència molt gran en tot el continent, des de Sud-amèrica fins a Amèrica Central. I ara, com sempre, deixem pas a l'Aleix i a la seva secció dels esports. Molt bona tarda, oients, i benvinguts un dimecres més a la secció d'esports, on aquest cop us vull portar un nou cop de debat. I és que en l'àmbit estatal aquestes setmanes hi ha hagut un protagonista destacat, Rafa Nadal. I és que el de Manacor ha fet història un cop més, amb el seu 20è Gran Slam, després d'un partit on ha demostrat que, novament, la terra batuda no té competidor. Malgrat els seus 34 anys, que Déu-n'hi-do, es diu ràpid, va resar la pista contra el serbi Novak Djokovic per 6-0, 6-2 i 7-5, reclamant per 13è cop i, per quart cop consecutiu el prestigiós Roland Garros. La primera pregunta jo crec que ha de ser clara i anar directe al tema. Creieu que Rafa Nadal és el millor esportista espanyol de la història? Bé, és un debat... Periodista no, Periodista no esperem. T'imagines que ara Nadal es fica a fer periodisme? El que em faltava ja. En fi, és un debat que és molt polèmic, vull dir, no polèmic, però que té moltes opinions diferents. Hi ha molts noms que circulen en aquest debat: Fernando Alonso, Pau Gasol, Nadal, el mateix Nadal. A mi m'agradaria destacar la figura de dos antics competidors que ja molta gent no se'n recorda d'ells i per el que han significat per a Espanya, que són Ángel Nieto i Miguel Indurain. Ángel Nieto, 13 campionats del món, 12 més 1, com li agradava dir ell, que era molt supersticiós, 13 campionats del món. Márquez encara està a 5 campionats del món d'atrapar-lo, però Déu-n'hi-do. I pel que va significar en el seu moment va ser llançar el motociclisme dins d'Espanya, no? Com el que va fer Fernando Alonso amb la Fórmula 1, doncs això ho va fer Ángel Nieto. Jo crec que és una gran figura. I Miguel Indurain, 5 Tours de França i 2 Giros d'Itàlia. Els 5 Tours consecutius, que estàvem parlant ara del Roland Garros de Nadal. Miguel Indurain, 5 Tours consecutius. Podríem comparar-lo amb Alberto Contador, però és que la sombra del dopatge de Contador li passa com per sobre i costa una mica ficar-lo en aquest debat. Jo crec que el problema d'Indurain és que, com bé diu una cançó de Manel, l'estiu que es va fondre l'Indurain va com tapar tots els 5 tours que venien i que portava del darrere, i que al final ha sigut una figura que potser la gent recorda més a Contador, que ha tingut molta més polèmica, i en canvi Indurain ha caigut com en un oblit de la gent de llavors i ja no se n'ha parlat més. Jo, amb aquesta pregunta que fas a l'Eix, et donaré una resposta objectiva el màxim possible, i crec que el millor esportista espanyol, si ens basem en les alegries que ha donat a tot el país, ha de ser sens dubte Andrés Iniesta. Quin susto, em pensava que anaves a dir Marc Márquez. Algú de Lleida. Cap a casa. Jo crec que ningú ha aixecat tantes passions com ho va fer Iniesta aquell juliol de fa 10 anys, i crec que això el converteix, potser no en el millor esportista, però sí, sens dubte, i amb això crec que no hi ha un dels més importants, en el més estimat. Exactament, això segur. Pels espanyols. Exacte, això segur. I el que està clar, però, fent una mica de pluja de noms i barallant opcions, me n'he donat de que hi ha esports en els quals hi ha esportistes espanyols molt bons i molt destacats i que gairebé dominen els esportistes espanyols aquella modalitat, però n'hi ha d'altres en què gairebé no comentem mai els noms dels espanyols que hi competeixen. Exacte, que pots tenir el millor jugador del món de bàdminton, de tota la història del bàdminton, i Carolina Marín, jugadora, ostres, espectacular. He dit bàdminton com un esport aleatori, pensant que ningú sabria qui és el millor jugador. En sèrio? Sí. Però saps qui és Carolina Marín? Sí, el nom sí que em sona. Vale, doncs és una de les millors del món de bàdminton. Això, tenim jugadors de l'hòstia d'esports minoritaris que molts cops segurament no surten ni a la portada del diari Marca ni a les notícies esportives,
i no els tenim en compte en aquesta tria del millor esportista espanyol de la història. A mi m'agradaria assenyalar dins d'aquest nom dels oblidats, dins d'aquest grup d'oblidats, els noms de Saúl Cravioto i de Lleida, Saúl Cravioto de Lleida. I David Cal, dos piragüistes que han fet una parella que ha guanyat bastantes medalles als Jocs Olímpics. I parlant de medalles, també m'agradaria ficar un altre nom que no el tenia previst i m'he recordat ara, Mireia Belmonte. No tinc les dades sobre la taula, però quantes medalles té aquesta dona? Perquè ha sigut molt important. Sí, perquè crec que va començar ja a Londres farà ja bastants anys. El 2012, fa 8 anys. Farà 8 anys ja. Sí, exacte, i jo ja només destacar la meva personal, que és Lídia Valentín, que potser no és la més coneguda ni la més reconeguda, però que sigui una de les esportistes en halteriofilia més fortes del món, em sembla espectacular, i el seu estil i la seva manera de ser crec que és molt reivindicatiu i molt necessari pel món de l'esport en general. I bueno, doncs, tornant un altre cop a Rafa Nadal, doncs podem veure felicitacions a Carlos Sainz, de Fernando Alonso, d'altres personalitats com Pau Gasol, Garbiñe Muguruza o Sergio Ramos, doncs que han deixat escapar l'oportunitat de felicitar aquesta llegenda viva de l'esport espanyol. I és que a Roland Garros, agafeu-vos fort, el seu balanç és de 100 victòries i tan sols 2 derrotes. Tremendo, tremendíssim. Sí, és que és bastant imparable, no?, la terra batuda. Sí, sincerament podria passar-me hores i hores comentant doncs, les gestes i com ha traspassat lesió rere lesió, perquè no oblidem que Rafa Nadal també ha perdut bastants grans slams i competicions per lesions que òbviament després ha jugat tants partits i forçar al màxim el seu cos, doncs és normal que a vegades hagi de parar i descansar, però tot i així podem veure doncs, que companys com Roger Federer o el prèviament mencionat Djokovic l'han felicitat i manté una bona relació. La meva pregunta és ara, seguiu molt el tennis i teniu algun esportista predilecte o potser feu una mica també com el ciclisme, que us poseu els partits llargs per fer les becaines al sofà? Abans de comentar això, que em sembla molt interessant també, mencionar això, recalcar el que has dit, que Nadal tingui tant d'èxit compartint època amb Nadal i Djokovic és de lo més espectacular que em sembla, perquè són 3 dels millors tenistes de la història i estan competint, i Nadal a la terra batuda és que no poden amb ell. I respecte a lo que deies del tennis, jo prefereixo el tennis abans que el ciclisme. De fet, bé, només em sol mirar les finals o els partits de Nadal, i aquesta la vaig veure, de fet, i una pallissa de Nadal, és que li va passar per sobre Djokovic. Doncs jo crec que el tennis és també un bon substitutiu pel Tour, quan aquest dia ha passat. Tot i així he de deixar clar una cosa, i ara potser m'odiareu, i és que no puc tragar a Rafa Nadal. És un d'aquests esportistes amb els que no he pogut mai. L'Adrià també se n'alegra, també és dels meus. L'Adrià comparteix la teva opinió? No, és una persona que sempre l'he vist massa arrogant. Ho sento, ho havia de descarregar. El veig contenint-te fins i tot. Sí. Sempre m'ha caigut amb molta més gràcia Roger Federer a mi. Soc com el Broncano, que és superfan. Jo també, però vull dir, Nadal és el que és per Espanya, vull dir, suposo que pot ser més espanyol o menys espanyol, més objectiu o menys objectiu, però Nadal és el que és. Sí. I tranquil, Jordi, ja trobaré algun dia algun esport. Ostres, sí, podria passar hores parlant, ja el trobaré, doneu-me temps. I bueno, doncs ja per... El bàdminton no serà segur. No, tampoc. Ja, doncs, per tancar aquesta secció d'esports, comentar doncs, que, tot i els 3 tenistes prèviament mencionats, Federer, Nadal i Djokovic, són espectaculars i fora de lo normal, doncs, tot i així, comentar-vos com a curiositat i com a reflexió que no són els tenistes amb més grans slams, ja que Margaret Court amb 24, Serena Williams amb 23 i Steffi Graf amb 22, el tenis femení, tot i així, segueixen tenint més grans slams que aquests 3 grans tenistes. A mi m'agradaria que quan es facin aquests rànquings dels millors tenistes de la història, doncs se fiqui per igual a les dones i als homes, perquè tot i que no competeixen entre ells, són igualment equilibrables els seus resultats, perquè tenen el mateix mèrit, diria jo. I llavors podríem dir que Serena Williams, no recordo el nom del que has dit que és la que té més. Margaret Court. Pues aquesta seria la millor tenista de la història, si fos per números objectius. Exacte, em sembla necessari fer una mica de reflexió i de difusió doncs, d'aquestes grans tenistes que, tot i que ens passem el dia parlant de tennis o qualsevol esport masculí, sempre hi ha unes grans esportistes darrere que molts cops donen 1000 voltes, els que sempre la veiem. I bé, si no teniu res més a afegir, ja doncs passarem al partit en temps afegit, que
Aquest cop serà un avançament a la pròxima secció que us portaré de la NBA. Ojo. Amb un... Andreu, agafa't fort perquè estic veient el guió des d'aquí i ja me tremolen les cames. Jo no el veig bé, però ja m'has cagat. Us ho posaré bastant fàcil i assequible perquè tampoc cal que acabem aquí amb atacs de cor al mig del... Acaba amb aquest patiment, Aleix. Bé, doncs anirem a la final de la NBA del 2016, ja que va ser una de les més igualades de la història, doncs superant els Cavaliers per 4-3 als Golden State Warriors, doncs amb una remuntada inclosa, inclús quan estaven perdent 3-1 en els partits finals. Us pregunto si per algun motiu estàveu barejant cinquets o tal, són els cinquets de l'últim partit. Vale, ara m'ho has explicat molt més fàcil. Sí, i tant, sí. M'agradaria que em diguéssiu les dues estrelles dels Cavaliers, si us comento que en aquell cinquet estaven Kevin Love, Smith, Thompson, i qui eren els altres dos? LeBron James segur. Exacte. Sí, jo la carta de LeBron James l'anava a gastar en algun dels dos equips. No Sí, sé, sempre ho fas, sempre gastes la carta del segur, però avui m'ha adelantat jo. Va, digues tu el segon, Jordi. Michael Jordan sé que no perquè ja està retirat. No tornaré a caure en aquesta temptació. Stephen Curry no, perquè està a l'altre equip. Llavors qui queda? No ho sabem, Aleix. No sé. Sorprèn. Base que va estar també als Boston Celtics, Kyle Irving. Sí. Exacte. Quan has dit base ho he pensat. El gran base Kyle Irving. I ara ens anem als Golden State, on van jugar Ezeli, Barnes, Stephen Curry, i qui eren els altres dos? Falta un pivot? No, digue'ns falta la posició. Falta un ala i un escolta. Ni idea. A mi no em miris, Andreu, perquè jo encara en sé menys que tu. Triplistes molt bons. Triplistes molt bons. És que penso en triplistes Golden State Warriors i només em ve Curry al cap, la veritat. Digue'ns un. Farem una cosa. Us comentaré el nom d'un dels jugadors i l'altre el posarem per xarxes socials. Sembla bé. Em sembla amb molt una enquesta, a veure si algú l'adivina. Si algú l'endivina. Molt bé, bona idea. Sembla. Doncs estigueu atents a... Doncs digues una. Us explicaré que Klay Thompson era un dels jugadors del Golden State, i em reservaré aquest últim, o sigui que estigueu atents a xarxes perquè us preguntarem al respecte. Hi ha premi, Aleix, hi ha premi el que l'encerti? Ens el pensarem, crec jo. Sí. Vinga. I pensant ja doncs en l'entrevista que ens ha preparat el gran Jordi Bonilla, i moltes ganes de veure com encara aquesta secció de cultura. Benvinguts, benvingudes i bugambilies a la secció cultural del Cant de les Sirenes. Abans que res, companys, abans d'introduir tot el que tenim per davant, m'agradaria saber què vau dedicar vosaltres a fer durant els 75 dies que vam tenir de quarantena aquest any. Saps què no vaig fer, Jordi? Saber què vol dir bugambilies. Ho sabràs en breus. Bugambilies és una planta, no? És una planta. Sí, una bugambilia, és una planta. Bé, doncs... Classes de biologia. Bé, poca cosa, la veritat. Jo soc bastant d'aquests, el tipus de pica persona que ho deixa tot pel final i diu, bueno, què he fet avui? Doncs no he fet res. Doncs ja està bé, no? Tampoc no és una derrota no fer res, no? No, el confinament segurament és el millor moment de la teva vida per no fer res. Bueno, en fi, jo vaig aprofitar per llegir bastant, vaig escoltar bastanta música i bé, anar fent 4 coses de la uni, perquè en aquell moment pues, era el que hi havia, bàsicament. Doncs el nostre convidat d'avui crec que us passa la mà per la cara perquè ell en aquests 75 dies va gravar el seu últim àlbum, La vida és ara. Ell és el Pau Vallvé, algú que sap el que són les bugambilies perquè els hi dedica un tema, bueno, almenys el títol d'un tema que és el que obre el disc. I avui us oferim l'entrevista que vam gravar just abans que comencés una gira que està arrasant. Ha obert entrades a tots els concerts que ha fet, farà 4 concerts a Barcelona, és realment impressionant. Fa 10 anys del seu primer disc, en solitari. Aquest que ens presenta avui és el 6è, i això és el que ell ens ha explicat. Si ara em fessin tornar a tenir 18 anys, ho faria de nou, tot igual que abans, però ho faria disfrutant. Bones, Pau, benvingut al Cant de les Sirenes. Estem molt contents de tenir-te amb nosaltres. No sé, com estàs tu? Molt bé, molt content.
Acabes de llançar La vida és ara, que és el teu 6è disc d'estudi. No sé si, com sempre, hi ha la pressió de que sigui el millor disc de la teva carrera o ho sents tu així? Bueno, jo faig la discografia com si fossin fascicles del meu dietari. Per tant, és un capítol més, no és més que això, és el meu dietari. El que sí que dona la sensació és que estem davant del Pau Aller potser més vitalista d'aquest dietari. No sé si tu també ho veus així. Sí, pot ser. Jo crec que estar 3 mesos al racó de pensar confinat sol allà a l'estudi doncs donen per pensar molt i suposo que sí que té un punt més transcendental. La sensació que a mi sí que em transmet, almenys la teva discografia, si la valorem a nivell general, és que hi ha una evolució des d'un punt de vista potser més fosc, més depressiu fins i tot, cap a un punt més de llum i positivitat. No sé si és així o no. Sí, com que ja et dic, és la meva cronologia, al final la meva vida ha sigut així. Vaig passar una època molt fosca i doncs, a poc un es va refent i va aprenent a reconciliar-se amb la vida i al final una mica és el punt on estem ara mateix. Aquest optimisme, no? Molts cops sembla que hagi de ser empalagós i la gent diu tant optimisme no és bo, però sí, tu sí que ho tractes des d'un punt de vista molt més sincer, molt més proper. No sé com treballes les lletres perquè aquest missatge arribi d'aquesta manera i no cansi a l'oient. Jo crec que és el punt aquest documental, no? De no intentar fer un missatge, sinó que parlar com en el moment en què estàs, no? Una noia m'ho deia fa poc, en plan, me gustava més quan estaves triste. És que, bueno, jo estic molt més feliç ara, o sigui que m'és igual si les cançons t'agraden menys, però la veritat és que és fer-ho natural, tampoc estic intentant fer discos feliços, simplement és que, bueno, estic més content, suposo, no? Però el que fa el procés artístic, abans ho comentaves, aquest disc l'has gravat sol durant el confinament, vas tancar el teu estudi, sí que habitualment els discos te'ls fas només tu, però no sé com va ser el fet d'estar tancat literalment 75 dies al teu estudi, si això va influir o no també a com ha acabat sortint el disc a nivell conceptual i a nivell musical també. Jo crec que, bueno, sí, és el que dius, sempre me'ls faig sol i sempre els faig igual. El que ha canviat aquest cop és que no hi havia... O sigui que vaig poder, jo i tothom, vam poder parar l'estrès general de la vida quotidiana, diguéssim, no? Vull dir que el que ha canviat és que me l'he fet igual que els anteriors, però portant 3 mesos parat sense cap mena de pressió de m'haig aixecat, d'entregar no sé què, no, la vida ha parat, fa 3 mesos que ningú espera res de mi i per tant aquest alliberament d'estrès i de rutina i de més doncs, ajuda, no? Ajuda a que el discurs sigui diferent i més relaxat i avui no tinc ganes de gravar, doncs ja el gravaré demà perquè total això no s'acabarà fins d'aquí i no saber quan i el discurs respira aquest aire, no? Aquest punt més relaxat i menys estressat, no? Això també molts cops es deu a que tu autogestiones tot tu, tots els discos són autoproduïts. No sé quines avantatges i quines desventatges té això a l'hora de després promocionar el disc, portar-lo pels concerts. Bueno, les desavantatges són que és molta feina, perquè tu has de fer tot tu, has d'estar a sobre de tot, estàs en tots els processos, no només en la part musical, sinó en la part de promoció, en la part de manejament, en la part d'enviaments, de ventes, d'estoc, de web, de promo, de xarxes, de tot, no? De fabricació. Però si ho faig és perquè em compensa, per tant els pros són bastant més guais que els contres, no? En aquest cas els pros és una llibertat absoluta de fer el que vulgui, quan vulgui, com vulgui, amb qui vulgui, de poder decidir els timings, decidir les portades, decidir les cançons, decidir els formats, decidir tot, no? Poder decidir quan faig les coses, com les faig, sense que ningú opini, no? I això és un luxe. Si sembla anar a parlar de les cançons d'aquest nou disc, La vida és ara, vas escollir per presentar abans que sortís el disc Èpoques glorioses, Què va i Mor i l'odi. Per què aquestes 3 cançons com a avançament de cara al públic? Vaig pensar que eren 3 cançons prou diferents entre elles com per ensenyar una mica com era el disc, no? Perquè és un disc que és més diferent que mai, o sigui, en el sentit de que hi ha altres discos que són més homogenis, que totes les cançons tenen un mateix so i un mateix caminar, i aquest disc és un disc molt variopinto, diguéssim, no? O sigui, és un disc que m'he relaxat tant que al final han sortit totes les influències que tinc, que potser abans era només l'indie, només la cosa més aquesta, més alternativa, i bueno, doncs 3 mesos al racó de pensar donen per entendre que normalment escolto bastanta més bossa nova que Radiohead i que escolto més, jo què sé, Jorge Drexler que Deftones, no? I al final dius, hòstia, doncs sense voler va sortint, estàs relaxat, estàs tranquil, fas una cançó i dius, hòstia, això fent bossa nova molaria. En plan, fa Vallvé no fa bossa nova, doncs per què no, no? I al final és un disco que és molt més... Hi ha molts més colors i molts més estils diferents i vaig pensar que aquestes 3 cançons, una és una bossa nova, l'altra és una cançó més intimista i l'altra és una cançó més ballable. Vaig pensar, dic, mira, com a 3 avançaments ja es veu que la cosa no serà uniforme, no? Almenys.
a èpoques glorioses sembla que intentes mirar el passat des de la tranquil·litat i la calma d'haver-lo superat. No sé si és una reconciliació teva amb aquestes èpoques glorioses del passat que cantes a la cançó. Sí, hi ha hagut un punt de reconciliar-se amb la vida, no? Aquest punt com de dir, bueno, i no té per què ser una cosa positiva, O sigui, a la cançó suposo que això és fer-se gran, te n'adones que si ets feliç i has madurat i estàs més tranquil, en part també és perquè acceptes que hi ha coses que no t'agraden i les acceptes, no? Que potser fins ara estava emprenyat, això no pot ser que sigui així, i ser feliç i fer-se gran també implica això, no? Que potser pots ser més feliç si acceptes que hi ha coses que no podran canviar i per molt merda que siguin són així, doncs deixa-t'hi d'emprenyar. Vull dir que hi ha un punt de dir més feliç i més serè, però no té per què ser una bona notícia. O sigui, també pot ser que has acceptat o has tirat la tovallola amb certes coses, no? Llavors, d'això va una mica, aquesta dualitat. També em sembla curiós com tractes el tema de la mort a Sant Grial, on sembla que et preguntis de què serà de les teves cançons i la teva obra el dia que no hi siguis. No sé si aquesta reflexió te l'has fet molt amb aquests 3 mesos que hem estat confinats. Em feia gràcia, repassant el disc, totes les coses que m'han neguitejat, i cada cançó tracta un dels temes que a mi normalment m'ha portat mal de caps i que potser ara he anat com tatxant els xecs de dir, vale, això també ho he superat, això també. I tenia ganes de parlar de la mort, però vaig pensar que fer-ho d'una manera més divertida o més de dir, mira, trec el tema de la mort, de dir, mare, sí, jo ja m'he mort. Però, hòstia, he pensat que gràcies a aquests discos, potser si algú m'escolta d'aquí uns anys, jo seguiré una mica viu, no? I em va fer com gràcia aquest joc, és una mica una tonteria, però em va fer gràcia dir, mira, ja he tatxat el tema de la mort sense fer un tema trist ni farragós, no? Una mort que també apareix al tema de les branques baixant pel riu, alguna cosa... Sí, com pel riu. No em facis dir el títol de la cançó perquè ara mateix no em ve el cap, però també el tractes d'una manera potser una mica més diferent, també amb més tacte i amb més tendresa fins i tot. Sí, aquesta és un bolero, veus? Un altre estil que no havia fet mai. Tenia moltes ganes de fer aquesta cançó perquè jo quasi que ni m'implico amb la cançó, no? És un repàs d'una vida sencera, des que comences fins que acabes. La primera estrofa són les primeres vegades, la segona estrofa són les últimes vegades, i és com molt objectiu. Jo no decideixo si està bé o està malament, però sí que hi ha com aquesta moraleja possible quan l'escoltes, de dir, bueno, la vida és això, i serà això, facis el que facis, serà això, per tant, potser que ens relaxem una mica i comencem a viure la vida ara, diguéssim, no? Com que la moraleja de la cançó no hi és implícita, però la treus, no?, una mica. I tenia ganes de parlar d'això sense jo ser qui et fa la moraleja, sinó jo t'ensenyo el que hi ha, tu decidiràs. També hi ha un tema que a l'anterior disc ne parlaves a Quina sort, que és el tema de ficar-se una mica en política, que malgrat la gent no relaciona Pau Aller com un cantautor protesta, sí que en els últims anys t'has mullat una mica. No sé si la situació actual us fa mullar-vos, els artistes us veieu obligats d'alguna manera a dir la vostra en el tema de la política? Sí, bueno, jo cada disco tinc 2 o 3 cançons polítiques. Passa que a vegades la política sembla que només és una cosa. Jo porto anys fent cançons en temes mediambientals, en temes de desnonaments, en temes de gentrificació. Vull dir que de política en parlo un rato, i sobretot en els concerts entremig. Però sí que tenia ganes de parlar de l'odi en aquest cas, perquè, hòstia, miris on miris, hi ha com molts exemples que resumeixen tot amb l'odi, no? Al final, que tot és una cosa que va d'odi, d'odiar. I tenia ganes d'afrontar aquest tema, sobretot d'una manera no naïf, no? Que molts cops passa que des del sector dels pacifistes i dels que som així com, bueno, anticonflicte, tendim a assumir que l'amor guanya l'odi, no? Que l'amor sempre guanya l'odi. I en aquesta cançó és com, bueno, potser que ens hi poséssim una mica, perquè per si sol l'amor no està guanyant l'odi, no? Vull dir, que sí que sóc pacifista i som molt així, però potser hauríem de començar a fer un petit canvi, i és que depèn de quines actituds i depèn de quins comportaments, potser no hauríem de ser tan pacifistes, o potser no hauríem de ser tan... Bueno, ja l'odi ja perdrà per si sol. No, ens hauríem de començar a posar una mica en sèrio. I no sé si en aquest sentit, amb això que estàs dient ara, sents que les teves cançons han de tenir un missatge transformador. Molts cops sento artistes que parlen en entrevistes o ells mateixos que sembla que hagin d'aprofitar el fet de tenir un micròfon davant per haver de transformar la societat. No sé si et planteges tu el fet aquest d'haver d'aprofitar, no? Tinc veu, he de canviar alguna cosa o... Home, jo sempre, els discos ja et dic que són dietaris meus, els parlo de les meves coses, els meus neguits, però sempre miro molt quins valors estic transmetent, quines actituds estic potenciant i quines actituds i valors estic criticant, no? Això sí que m'hi fixo molt perquè, bueno, soc conscient que m'escolta gent i perquè a part són coses que a mi em preocupen, no és una cosa de dir anem a fer això perquè això convé, sinó que realment són les meves preocupacions mateixes, no? I soc una persona molt ficada en política i molt ficada en
en temes socials i per tant és normal que surti tot això, no? També parlant del format, que abans ho has mencionat, el disc ha sortit en CD i en vinil, i vas fer una prevenda que va triomfar amb els teus seguidors, una resposta molt i molt bona. No sé com ho valores tenir un públic tan fidel i que respongui tan ràpid sense haver escoltat el disc, comprar-se'l en prevenda. És una passada, jo em sento superafortunat, perquè a més, no només és en aquest cas de dir, hòstia, quin públic més guai que tinc, sinó que al final aquest públic és qui fa possible que jo m'autogestioni i funcioni el meu projecte al marge de les discogràfiques, de les empreses i de tot aquest sistema mercantil, no? El que fem és això, és dir, jo tinc aquest disco, si me'l compreu ja, jo amb aquests diners el puc fabricar i em permeteu que aquest projecte segueixi funcionant al marge de tota aquesta història, no? Així que la gent també no només crec que ho fa perquè li agrada el que faig, sinó que li agrada que ho faci d'aquesta manera, no? I llavors entre tots, si saps que me'l compraràs al setembre, compra-me'l al juny i així no hem de ficar empreses pel mig i ens ho fem entre nosaltres des de baix, no? I això és guai. Aquesta gent suposo que també respon als directes, uns directes que m'agradaria parlar-ne perquè fa 2 anys éreu 4 dalt de l'escenari, la gira anterior amb Live Best and Your Seat éreu 3 i aquest any només sou 2. Explica'ns com us ho feu per tocar els temes en directe sent només 2 persones dalt de l'escenari, perquè jo almenys no ho acabo d'entendre. Això vol dir que la següent seré un. Les gires, jo tinc una norma que cada disco que faig canvio el format i, bueno, en aquest cas ha sigut 4-3-2, però abans havíem sigut 7, després vam ser 1, bueno, sempre vaig canviant. Per mi és com molt important no avorrir-me i sobretot donar-li com vides noves a les cançons antigues, no? Llavors, en aquest cas el que hem fet, com que el disco mateix vaig decidir que no tindria bateries, que volia deixar de banda la part més rock, que són caixes de ritmes i tal, aprofitant que soc bateria, el que hem fet és que anem 2 multiinstrumentistes i el que faig és que jo gravo les bateries en directe, les toco, les deixo gravades i llavors toco sobre guitarra i veu i el Darío Huelta no només toca el baix, sinó que amb les mans dispara samples i amb els peus toca teclats i dispara les llums. Llavors, sí que som 2, però en realitat fem el paper de 6, no? Vull dir que hem agafat com la tecnologia, hem sortit del format de rock per fer servir la tecnologia al nostre favor, ja que toquem diverses coses junts, doncs aprofitar que jo puc tocar guitarra i bateria, doncs tocar la bateria, deixar-la gravada, tocar sobre la guitarra, cantant, aparant, sortint. I avui és el primer dia, veurem, però jo crec que sí, que pot quedar molt guai. Ara parles del tema de les llums, també és molt interessant l'escenografia que sempre portes als teus concerts amb les llums i els efectes. No sé com heu treballat enguany perquè l'escenografia sigui diferent per aquella gent que ja us ha vist abans en directe, que també puguin venir i sorprendre-us al veure el nou directe. Doncs hem canviat el sistema de llums, hem modernitzat tot un sistema molt diferent, hem comprat moltes més llums i en aquest cas anem amb un fons, que l'any passat tot eren llums de nosaltres cap al públic, i aquest cop és al revés, no hi ha cap llum cap al públic, sinó que totes són llums cap al fons aquest rebotat, cap a nosaltres. Hem invertit la direcció dels focus, diguéssim, no? I hem fet tot un altre sistema de coreografia lumínica, diguéssim, estem molt contents. Avui ho provarem, però sí. Anem acabant ja, Pau, però abans estem a la secció cultural del Cant de les Sirenes, aquí sempre estem recomanant coses, i ens agradaria que recomanessis als nostres oients un llibre, una pel·lícula, una sèrie i un disc. Hòstia, no. A veure, un disc... No cal que siguin els teus preferits, els que et passin ara mateix pel cap. Un disc que estic molt flipat últimament, fa molts anys que n'estic flipat, però ara he tornat a caure-hi, amb un disc que es diu Toque Dela, del Marcelo Camelo, brasileny. És espectacular aquest disco i no paro de tornar-hi a caure, i m'hi encallo. Una sèrie... Ostres, a veure, és que soc seriadicte i ara em costarà decidir-me. Però et diria que... Hòstia, l'última que estic enganxat ara, que just l'he acabat ara, The Good Fight, m'ha agradat moltíssim. És rotllo política contra Trump, uns advocats... Bueno, està molt bé. Què més m'has dit? Una pel·lícula i un llibre. Una pel·lícula... Ahir vaig tornar a veure una pel·li que havia vist quan feia Belles Arts fa 1000 anys, del Jim Jarmusch, que es diu Night on Earth, i em va tornar a encantar. És una passada, aquesta pel·li. I un llibre... mira, doncs, m'acabo de rellegir aquest estiu l'autobiografia del cantant de Hills, que edita Blackie Books, que es diu Cosas que los nietos deberien saber, i sobretot pels que són músics i d'això és una passada, la vida d'aquest tio i com l'ha portat i com l'explica, i és espectacular. Doncs ens anotarem aquestes recomanacions. Pau, moltes gràcies per haver-nos atès, esperem que hagi estat a gust i esperem veure'ns durant aquesta gira de La vida és ara. Un plaer i salut. Moltes gràcies. Ni sabrem qui viu i veuré sovint el Henry Ocean florit les bugambilles. Se'm fa estrany imaginar-me.
Doncs bé, Aleix, ja has vist el que són les bugambilies. No sé què us sembla l'entrevista. Jo vaig estar comodíssim amb el Pau Vallvé i els 3 cops que l'he vist en directe en un mes. Sé que sonarà desorbitat, però és així. La veritat és que té un directe boníssim, dels millors del país en aquest camp de l'indi, i molt recomanable a tothom que pugui anar-lo a veure. Aviat vindrà a Riudoms, per tant, gent del Baix Camp, estigueu atents. A mi també m'ha va caure molt bé, així en els minuts que va durar l'entrevista, que vam estar parlant amb ell. És un tio molt natural, molt de baix, molt de poble, no? Molt natural. I res, em sembla que les seves cançons són molt boniques, no? Dins del camp de l'indi ara està tenint bastant d'èxit i anem a veure com progressa, no?, aquest artista. Bueno, sí, de fet, una mica ho parlàvem amb ell, aquest progrés des de la foscor dels seus primers discos, que eren com molt de em vull suïcidar, i ha passat amb un espectre molt més lluminós i al final també, això també pot ajudar molta gent que l'escolti, de fet. Sí, de fet, a mi anava a destacar això, ho tenia apuntat, que m'agrada molt aquesta història de superació que representa, no?, perquè el seu progrés artístic ha anat des de el que deies, no?, una foscor fins a aquesta superació emocional i ara està en la seva plenitud. De fet, me fa gràcia el comentari aquest de l'entrevista que diu me deien que m'agraden les cançons quan estaves trist, no?, i jo prefereixo ara que estic content, clar, tota la lògica, no?, però està bé mirar aquesta perspectiva. Exacte, es veu un procés de, ja no només en les cançons, sinó en la seva vida, en la maduresa. Jo crec que s'ha fet gran, ha crescut, ha après i ara és feliç, i crec que és un reflexe i un lloc on emmirallar-se amb tots els oients. Jo crec que tota la gent que escolti la música de Pau Vallvé crec que pot sentir-se identificat en aquest camí que ha fet. No està sol. Doncs, si no teniu res més que afegir, dir-vos una cosa abans de marxar, que teniu l'entrevista en vídeo a YouTube, que és un format que estem explorant encara aquest any amb les diferents entrevistes que anirem fent. Teniu la del Ferran Palau del primer programa de la temporada i ara també tindreu disponible aquesta amb el Pau Vallvé. A mi m'agradaria preguntar-te abans de que marxéssim, tu que ets el que més has anat al concert, perquè nosaltres no l'hem vist en directe, només el vam conèixer aquell dia a l'entrevista. Això que deia de les llums i de que són només 2 a l'escenari, es nota molt en el directe? Són dos de l'escenari i sembla que siguin 40 persones. Ell fa les bateries i les caixes de ritmes, fa la guitarra, després també el seu company, el Darío Vuelta, toca el baix, fa els teclats, els sintetitzadors i amb els peus tira les llums, i l'espectacle de llums, només per això, l'altre dia vaig anar a veure a Reus al Festival Accents amb el meu company de pis que no l'havia escoltat mai i va sortir al·lucinat del concert només de les llums i el show que fa el Pau Vallvé. Per tant, si podeu, no el deixeu escapar. Si el compares amb el Ferran Palau, que el vam veure al pròleg, l'espectacle és potser una mica més diferent, no? És molt més canyero i molt més transgressor, fins i tot, el Pau Vallvé. Doncs això, l'entrevista la teniu també a YouTube, la podeu recuperar si ens voleu veure el Pau i a mi parlant, i fins aquí la secció de cultura d'aquesta setmana. Doncs res, acabarem aquí el programa perquè se'ns està acabant el temps. Moltes gràcies abans de marxar a Ràdio Cambrils, com sempre, a l'Adrià, que controla tot des de la peixera. Moltes gràcies també a vosaltres, Aleix i Jordi, com sempre. Res, un plaer, i recordeu que podeu recuperar aquest programa i tots els d'aquesta temporada i l'anterior a YouTube, Spotify i iVoox. I recordeu que teniu un repte que us ha tirat l'Aleix de descobrir qui és aquest 5è jugador que ens falta amb aquesta alineació de la NBA. Ho trobareu al nostre Twitter, @elcansirenes, i al nostre Instagram, @elcandelesirenes, on pengem totes les novetats, avancem temes abans de que vinguin els programes. Ens heu de seguir per estar al dia del que fem. Doncs aquí ho deixarem, moltes gràcies per ser-hi, com sempre, i ens veiem d'aquí 2 setmanes, perquè un cop has escoltat el Cant de les Sirenes, no pots deixar de fer-ho. Adeu! Perquè aplaudir que coi celebres desintegrar